Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Doncs com dèiem a l'inici, per tancar la temporada esportiva als nostres barris, avui hem convidat a l'estudi de Sants 3 Ràdio l'Albert Dausedas, el conseller d'Esports del districte de Sants Montjuïc, per parlar de les seves funcions, passar revista als diferents acabaments esportius que estan d'actualitat als nostres barris i també debatre una mica sobre l'esport sancenc. Albert, bona tarda. Hola, bona tarda. En primer lloc, engeguem presentant la teva figura com a conseller. Els clubs et coneixen, però potser l'audiència no acaba de saber quina és la teva funció. Què fas? Quines són les teves funcions com a conseller d'Esports? Bueno, sabeu per descomptat que el govern del districte, igual que el govern de l'Ajuntament, és un govern de coalició entre Barcelona en Comú i el PSC des de fa un any, i jo soc conseller del PSC. Ens vam incorporar al govern fa un any, és a dir, aquesta legislatura hem estat un any a l'oposició i un any al govern, i un cop ens vam incorporar al govern jo vaig assumir les responsabilitats del barri de Font de la Guatlla, que soc el conseller adscrit en aquell barri, el Consell Sectorial de Persones amb Discapacitat i els temes d'esports. I com a conseller d'Esports, què fas en el teu dia a dia com a conseller? Diguéssim, les teves responsabilitats com a conseller, quines són? Bueno, és seguir el dia a dia de molts, per sort, tenim moltes associacions i molts clubs esportius al districte, doncs intentar, i remarco l'intentar perquè és quasi impossible ser a tot arreu amb totes les activitats que es fan i totes les competicions que hi ha, però seguir una mica el dia a dia de tots els clubs del districte i sobretot tenir una relació molt fluida amb la taula d'esports de Sants i la taula d'esports de la Marina, que són les dues grans taules d'esports del districte, i amb els tècnics del districte per intentar ajudar, solucionar i empènyer cap al mateix camí que els clubs l'esport de Sants Montjuïc. Ara abordarem la relació de l'Albert amb les entitats i amb les taules d'esports d'aquí del districte, però com apareix el nom d'Albert Dausedas per encapçalar la Conselleria d'Esports del districte? Bueno, doncs jo la veritat és que ja fa forces anys que soc conseller. De fet, he sigut conseller amb 3 alcaldes, amb l'alcalde Hereu, amb l'alcalde de Trias i ara amb l'alcaldessa Colau. I he fet una mica tots els papers de l'AUTCA. He sigut el portaveu del govern, del partit majoritari del govern, he sigut el portaveu de l'oposició i ara sóc portaveu del grup minoritari del govern. He tingut diverses responsabilitats en el districte en els últims anys, però la veritat és que l'esport, tot i que és un món que m'apassiona i que m'agrada molt, no havia sigut mai responsable i és la primera vegada. És una de les tasques que vam assumir com a partit, també a nivell de ciutat, a nivell de Barcelona, el comissionat d'esports de la ciutat també és del PSC, i el que vam intentar al fer l'acord de govern amb Barcelona en Comú aquell districte és que els nostres consellers portessin les mateixes tasques i les mateixes matèries que portàvem a nivell de ciutat. S'esperava trobar-se la Conselleria d'Esports tal com se l'ha trobat durant aquest any que ha estat al capdavant? Sí, la veritat és que sí, perquè com deia porto forces anys al districte, a més evidentment visc al districte de Sants Montjuïc, conec, crec, bastant al barri i sé de la potència dels clubs i de les entitats esportives del barri i sabia bastant, tot i no haver-ne sigut mai el responsable, de la problemàtica i les mancances que té el districte en matèria esportiva. Per tant, ho coneixia força, però no al detall com m'han fet saber molts clubs i moltes entitats en els últims mesos. Porta un any al capdavant de la Conselleria d'Esports. Quins progressos s'han fet en aquest any, d'aquest segon any de legislatura, el primer amb el PSC al govern? Què s'ha millorat respecte al primer any de Barcelona en Comú? Doncs jo crec que s'ha millorat molt la relació directa amb els clubs i amb, com deia abans, amb la taula de Sants i la taula d'esports de Sants i la taula d'esports de la Marina, que no és que no hi hagués relació abans, però sí que el meu predecessor era el conseller Joan Sanromà, que també va fer un molt bon seguiment de totes les problemàtiques dels clubs, però jo crec que hem intensificat entre tots aquesta relació, hi ha hagut moltes reunions, hem fet molta més presència i a nivell de ciutat, per exemple, s'han millorat moltíssim els ajuts econòmics per la promoció esportiva a nivell de ciutat i evidentment també a nivell de districte, i hem posat fil a l'agulla en alguns temes que portaven molts anys, suposo que després en parlarem, que portaven molts anys que els clubs demanaven. No és que els haguem solucionat del tot, però crec que els comencem a tenir encarrilats. A poc a poc anem fent avenços en aquests equipaments esportius a Sants Montjuïc. Què podria millorar, Albert, la Conselleria d'Esports, que actualment no acaba de fer del
del tot bé i que de cara a aquests 2 anys que encara queden de mandat es podrien intentar perfeccionar? Doncs una de les coses que és molt difícil, i jo m'ho poso com una meta a l'horitzó, com un objectiu, no? Quasi com no una utopia, però sabem que és molt complicat. Un dels grans problemes que tenen els diferents clubs esportius del districte és la manca d'espai que tenim en els barris, en el nostre districte. Això és un problema que passa a tot Barcelona, però en el nostre districte també, i especialment no és que tinguem menys espai que altres districtes, però sí que tenim més clubs, amb la qual cosa el problema s'agreuja. I jo crec que un dels grans objectius és que aconseguíssim, ho estem treballant juntament amb l'IBE des del districte i amb la Casa Gran a Sant Jaume, és que poguéssim posar d'acord tot el món educatiu de la ciutat i dels barris amb el món esportiu, per tal de que molts espais escolars que durant molt de temps, els caps de setmana o moltes tardes, etc., estan tancats, poguessin estar a disposició dels clubs. Això no és fàcil de fer. No és fàcil de fer perquè, primer, que hi ha interessos diferents, i després perquè s'haurien d'adequar molts d'aquests espais, es requereix d'una logística per obrir, tancar, qui se'n cuida, assegurances, etc. Però n'hem començat a parlar amb l'IBE també n'és molt conscient i hi ha un equip ja treballant en aquesta línia. Per tant, hi ha converses entre l'Institut Barcelona Esport i amb qui parla l'Institut? Del món educatiu. Amb el Consorci d'Educació. Per tant, podríem dir que ja s'està començant a treballar entre l'Institut Barcelona Esport i el Consorci Educatiu per intentar que d'aquí uns anys, d'aquí un temps, els espais educatius d'escoles, instituts, quedin pels clubs els caps de setmana. Sí, estem a les beceroles d'això, insisteixo, que ara que ningú es pensi que d'aquí res podrem fer servir els patis escolars per això, però és una línia que hem encetat perquè som molt conscients del greu problema d'espai que tenim als barris i per sort s'ha fet tan bé, els clubs han fet i les entitats han fet tan bé la promoció esportiva que cada any rere any augmenten els nens i nenes que practiquen esport, augmenten els equips, tothom té més equips, tenim les instal·lacions esportives que ja no podem encabir ni cap hora més d'entrenament ni cap partit més al cap de setmana, amb la qual cosa és una evidència claríssima que necessitem espais i una de les poques possibilitats que tenim és utilitzar espais que no s'utilitzen normalment, que són escoles i instituts públics. Quina relació té vostè com a conseller amb els clubs del districte? Com entra en contacte amb els clubs del districte? Home, sobretot, com deia abans, sobretot a través de les taules d'esports de Sants i de la Marina, que és on ells estan tots representats, i m'hi he reunit diverses vegades de forma formal en el districte, amb ordre del dia, això que es fa d'actes i tal, però també de forma informal, que a vegades són les reunions més profitoses, fent un cafè o prenent una canya, que és quan es coneix millor la gent i es parla directament dels problemes. D'aquesta manera, a través dels tècnics del districte, evidentment, que també vull llançar una llança i reconèixer la seva fantàstica feina, perquè és increïble el coneixement que tenen del territori, de la realitat dels clubs, i també de forma més modesta, potser a través de les xarxes socials. Soc força usuari de les xarxes socials i això també m'ha ajudat a conèixer la realitat de molts clubs que abans de ser conseller no coneixia. Un dels problemes màxims, més enllà dels equipaments, de tot el que sempre es queixen els clubs, és que en l'administració pública tot va molt lent. Tots els processos, tots els tràmits van molt lent. Per què tot va molt lent? Què es podria fer per optimitzar això? Perquè a vegades comencem a fer propostes, iniciatives, i els clubs ho volen per ara i fins aquí 3 o 4 anys no els hi podem oferir res. Sí, bueno, això és així, és veritat, i tenen raó els clubs, i m'atreviria a dir que això és així i serà així. Primer perquè el ritme és el que és, però després també perquè m'atreviria a dir que ha de ser així. Hi ha primer perquè si estem parlant d'equipaments, d'obres, etc., evidentment una obra no es fa d'avui per demà, i això requereix un temps, i si les volem fer bé, comptar amb la participació de tothom, que és el que estem fent, etc., encara s'allarga més, però a més, com no podria ser d'una altra manera, vivim en un país on existeixen les garanties judicials i tot té els seus terminis, etc. Però és veritat, i no només passa en el món de l'esport, sinó en molts altres temes de l'administració, que el ritme de l'administració és molt més lent que el ritme d'una persona, i més en el món en què vivim. Una mateixa legislatura política, que són 4 anys, en 4 anys et pot canviar la vida. Vull dir, pots canviar de feina, pots canviar de parella, pots tenir fills, i només han passat un govern, no? Per això molts dels projectes, sobretot d'obres, etc., molts cops són a 8 anys vista, el qual vol dir 2 legislatures, 2 governs, que poden ser el mateix o no, i això per 8 anys en la vida d'una persona és molt de temps.
Ara comentava que vostè es reuneix amb els clubs periòdicament, ja sigui formalment o no, i amb les taules d'esports o no, i també intenta trepitjar el terreny i anar a veure els clubs, a tocar, diguéssim, a viure la realitat a dia de les entitats, ja sigui competint, entrenant o el que sigui, el que calgui. Sí, bueno, la veritat, per ser sincer, entrenaments no n'he vist gaires, però sí partits de competició jo què sé, del club de petanca de Sants, a l'Espai Industrial, o d'handbol aquí a la Bordeta, o del Sants a Energia, o per exemple del BUC, de rugby. Per exemple, vam estar a la final de rugby amb cadira de rodes. Correcte. Que es va fer a l'INEF. Sí que ho intento, però és veritat que és impossible estar tot arreu, com deia al principi, perquè la magnitud de competicions i partits que hi ha en un sol dissabte al districte és impressionant. Pots anar a un, a dos, anar a una mitja part en un lloc i a una mitja part en un altre, i te'n deixes 17 que no hi pots anar, no? Digue'ns nosaltres que cada dilluns tenim feina. Exacte, per això és tan admirable el recull que feu cada dilluns de tota la jornada esportiva del cap de setmana. Abans d'abordar els equipaments, que és un tema molt interessant que comentarem tot seguit, dos temes abans d'entrar-hi. Primer de tot, més enllà d'aquestes instal·lacions, quines són les prioritats del govern municipal en termes esportius? En termes esportius, nosaltres quan parlem d'esport i quan tu li preguntes a algú al carrer sobre l'esport, aquí a casa nostra a vegades normalment el primer que li ve al cap a la gent és el Barça, no? Per exemple, no? O les grans competicions, no? Nosaltres com a administració pública, com a govern del districte, el que li volem donar molta importància i per lo que a nosaltres és vital a l'esport és perquè l'esport és una eina de cohesió, és una eina per fer polítiques socials, és una eina per educar. Eduquem des dels més petits en valors, fent esport, cohesionem els barris, cohesionem els territoris i fem xarxa social a través de l'esport amb els clubs. Això és molt important, ajudar els clubs en el seu esport base, des dels més petitets, els clubs que agafen nens i nenes de 5 anys, ajudar a la promoció esportiva i també ajudar els clubs a afavorir alguns dels valors, com per exemple la no violència, el saber perdre, etc. I també ajudar a alguns clubs que tenen algunes dificultats, per exemple a l'esport femení. Hi ha algunes categories esportives on l'esport femení o no existeix prou com hauria de ser, no? Ara m'ha tret de la boca el segon tema que li volia plantejar. Què fa el districte per fomentar l'esport femení, per intentar que a poc les noies vagin tenint més presència en el món esportiu? Bueno, primer de tot, perseguir els clubs perquè ho facin, que és fàcil, perquè tampoc se'ls ha de perseguir gaire perquè en són molt conscients. També és veritat que la demanda de moltes famílies també ja va augmentant en aquest sentit. I després ajudar-los nosaltres amb ajuts econòmics, amb promoció esportiva i augmentant la comunicació de que aquesta és una realitat al qual les famílies dels diferents barris del districte poden accedir. Per tant, l'esport femení molt present en les polítiques esportives del districte. Ara sí, afrontem la carpeta dels equipaments, diferents temes per tractar. Primer de tots, el poliesportiu de la Marina, que està ja a punt d'obrir-se, que està al carrer de la Marina, ha tingut un cost de 3 milions, que és $500,000 menys que el pressupostat inicialment, tot i que les obres s'han allargat potser més del compte. Estava previst que es posi en funcionament aquest mateix estiu per fer activitats esportives i de lleure durant aquests mesos de vacances. Què s'hi farà al poliesportiu de la Marina? Primer de tot, el poliesportiu de la Marina, primer celebrar que comenci, no? Aquest estiu. És una reivindicació històrica del barri, jo diria, del districte i també de molts grups polítics. Estem molt contents de poder-lo obrir aquest mateix estiu i els avanços, per si no ho saben, que la inauguració oficial la farem al setembre, concretament el 16 de setembre. I la veritat és que estem molt contents d'aquest poliesportiu. Aquest poliesportiu ha de donar resposta a allò que parlàvem abans, a la falta d'espai, a la falta d'equipaments que molts clubs del barri tenen, no? És veritat que aquest poliesportiu, i no vull amagar-ho perquè segur que si hi haguessin trucades o hi hagués alguna més segur que ho dirien, aquest poliesportiu no contempla la zona d'aigües i la zona de fitness també tan reivindicada, en som conscients i vull ser molt clar en aquest punt, nosaltres no renunciem a aquesta zona d'aigües i a aquesta zona de fitness, tenim un desencontre amb l'IBE que segur que solucionarem i solucionarem aviat, però per diferents motius, per
per prioritat, per manca de temps i sobretot per manca de pressupost. També vull ser molt clar, aquesta zona d'aigües i aquesta zona de fitness no serà realitat almenys en aquesta legislatura. Ho dic perquè hi ha alguns grups polítics de l'oposició que de seguida que es parla del poliesportiu de la Marina, el primer que parlen és això, en comptes de celebrar que ja el puguem obrir d'una vegada, quan els mateixos que fiquen el dit a l'ull amb aquest tema, per entendre'ns, són els mateixos que per culpa seva no s'ha pogut aprovar un pressupost o un PIM que farien possible, per exemple, aquestes zones d'aigua i de fitness. I ho dic amb coneixement perquè, com els deia al principi, el nostre grup ha estat a l'oposició un any i ara estem al govern, i quan vam estar a l'oposició precisament vam facilitar que es poguessin aprovar pressupostos i PIMs precisament per no fer el que alguns fan, que és fer un ús partidari de les necessitats del barri. No m'ha acabat de respondre la pregunta. És veritat que hi ha aquesta petita deficiència, que no és una petita cosa a dir, que esperem que en el futur es pugui millorar. Què s'hi farà durant l'estiu al poliesportiu de la Marina? Tenim alguna mena de programa, alguna proposta, o encara no està... Estem parlant amb la taula de la Marina, perquè de fet el tema és que aquest poliesportiu el volíem inaugurar abans de l'estiu, el volíem inaugurar abans de que acabés el curs escolar, per entendre'ns. Fins i tot havíem parlat de que coincidís amb la Festa Major de la Marina, que és precisament aquest cap de setmana. Però precisament també conjuntament amb la taula d'esports de la Marina es va considerar que seria millor fer-ho després i que ara es pogués començar a donar ús, per exemple, amb algun casal d'estiu que està fent la taula d'esports de la Marina, etc., i començar a fer activitats precisament per veure també in situ, quan comenci a haver-hi activitats, si falta alguna cosa, si hem de millorar alguna cosa, i així obrir el 16 de setembre amb tots els ets i uts. Per tant, recordem, 16 de setembre, ja de cara al nou curs escolar, engegarem i inaugurarem aquest poliesportiu de la Marina, que arriba després de més de 2 anys a l'agenda. I comentava Albert que hi ha aquesta opció en el futur d'ampliar, i de fet ja quan es va donar a conèixer la proposta i la voluntat de construir aquest poliesportiu el 2015, encara amb el govern de Convergència i Unió al capdavant de l'Ajuntament, es va dir que hi havia l'opció futura de millorar. Per tant, en un projecte inicial no hi era aquesta opció d'aigua i fitness, però potser amb aquest pressupost que ha sobrat de 500.000 euros que no s'han acabat destinant, potser en el futur hi ha l'opció de construir-ho. Bueno, amb 500.000 euros no n'hi ha prou. Tant de bo poguéssim construir-ho amb 500.000 euros, però no n'hi ha prou amb això. Però, com li deia abans, no renunciem a aquesta zona d'aigües i a aquesta zona de fitness. L'únic que hem de veure com es fa, parlant amb l'IBE, i quan. És una qüestió de pressupost i també de prioritats, perquè segurament aquests 500.000 euros els podem destinar a coses molt més prioritàries que aquesta zona d'aigües. Per tant, tenim ja al barri de la Marina amb un poliesportiu que s'inaugurarà d'aquí a 3 mesos i que estem molt contents que sigui així. D'altra banda, un altre poliesportiu a un altre barri del nostre districte és el barri de Sants Badal, que encara està molt més embrionari que aquest de la Marina, el poliesportiu del carrer Roger. I anem pel principi. Al gener es va fer pública que el projecte Recosint el barri era el que havia guanyat, diguéssim, i que serviria per redactar l'avantprojecte per la construcció d'una escola bressol, un espai familiar i també un pavelló esportiu aquí al carrer Roger, al barri de Sants Badal. Ja fa 5 mesos que vam conèixer aquests detalls sobre el projecte guanyador. Com s'ha avançat des del gener fins ara en aquest poliesportiu? Bueno, doncs, una altra gran notícia pel districte i pel barri, com bé deies, pel barri de Sants Badal, també un dels barris no només on hi ha pocs espais, sinó on hi ha molt pocs equipaments, amb la qual guanyarà un equipament no esportiu, sinó també, com deies, que inclourà una escola bressol, un fet molt important. En un mateix equipament fem conviure un equipament esportiu i una escola bressol. El projecte es va adjudicar, evidentment, en concurs a l'arquitecte Alfons de Luna. Actualment s'està redactant el projecte bàsic. L'avantprojecte ja ha sigut validat pel districte, per l'IBE i pel Consorci d'Educació, que evidentment a l'haver-hi una escola bressol també hi participa, i el calendari amb el que treballem ara mateix és que a finals del 2017, d'aquest mateix any, puguem tenir un projecte executiu i que durant el primer trimestre de 2018 puguem licitar les obres i el segon trimestre del 2018 iniciar les obres. Jo sí que voldria recordar que estem parlant d'una inversió molt forta al barri de Sants Badal, amb un equipament esportiu i educatiu, amb l'escola bressol, perquè estaríem parlant d'uns 7,5 milions d'euros, que no està malament.
un pressupost força elevat per aquest poliesportiu. Començarem les obres al segon trimestre de l'any que ve. Quan està previst que s'acabin aquestes obres? Doncs mínim, molt mínim un any i mig, amb la qual a veure si arribem a inaugurar el Roger a finals de la legislatura o a principis de la vinent. Per tant, encara queda temps per endavant per aquest poliesportiu al carrer Roger del barri Sí, Sant Sadal. és el que parlàvem abans, de que les coses són més lentes que la vida de les persones, però evidentment un poliesportiu o una escola bressol amb la qualitat que volem i que es mereixen els veïns i veïnes de Sant Badal no es pot fer d'avui per demà. Al gener, quan es va presentar aquest projecte, els veïns encara no havien tingut temps d'analitzar aquesta iniciativa. Ha tingut ja feedback per part de l'Associació de Veïns i Veïnes de Badal, Brasil i Bordeta, al voltant d'aquest projecte que ja s'està treballant? Em consta que em sembla que en el Consell de Barri de Badal sí que ha sortit el tema. A mi com a conseller d'Esports no m'ha arribat, però insisteixo, estem ara tot just amb l'avantprojecte que ha aprovat el districte l'IBE i el Consorci d'Educació, i abans del projecte executiu definitiu segur que hi haurà el període de delegacions i llavors veurem si és que n'hi ha alguna de molt pes que hem de tenir en compte. Per tant, fins al desembre d'aquest any s'estarà redactant el projecte d'aquest poliesportiu, i si hi ha qualsevol tipus de reclamació, de reivindicació, encara són a temps els veïns de fer-ho. Fins al primer trimestre del 2018 no es licitaran les obres. Això pel que fa al barri Sant Badal. Marxem ara cap a Poble Sec, un altre barri que també té entremig equipaments esportius que reivindiquen millores. Comencem parlant d'un tema que a vegades ha sorgit aquí al Sants 3 Ràdio, en el programa La Regidora Respon, que ve de part de l'APA Poble Sec, que juga actualment al municipal de la Satalia, al carrer de Margarita, Poble Sec, i que demanen millors instal·lacions. El districte està al corrent, imagino, aquesta reivindicació. Sí, no només estem al corrent, sinó que, ara no em voldria equivocar, però la setmana passada, o tot just fa 10 dies, l'APA Poble Sec es va reunir amb el gerent, el conseller tècnic i la pròpia regidora a la instal·lació per parlar-ne d'aquest tema. El districte, com a màxim responsable, evidentment fa regularment actuacions per millorar l'estat de les instal·lacions d'aquest equipament i d'altres, però en aquest cas, en el camp de la Satalia, on està l'APA Poble Sec, als anys 2015 i 2016 la inversió en treballs de manteniment ha estat superior, molt superior als anys precedents. El 2015 es va fer una inversió de més de 70.000 euros i el 2016 quasi de 60.000 euros, i l'any 2015 es va invertir en la gespa artificial del camp de futbol 7, en la consolidació del mur i en el condicionament de la tanca i ampliació del mur de contenció, que era una de les peticions que feia l'APA Poble Sec, i tot això, perquè la gent que ens està escoltant se'n faci una idea, estem parlant de més de 340.000 euros. Vull dir que la inversió en els 2 últims anys ha sigut notòria i seguirà. Ara tenim un informe tècnic que ha elaborat l'IBE, en el qual s'han identificat algunes deficiències que el propi club que en feien ús ja ens ho feia saber, però com que les coses s'han de fer com cal, per això es va fer aquest estudi per part de l'IBE, i aquest estudi, entre les coses més destacades que trobàvem, era l'estat de la graderia, no? Sí. Que és un estat bastant lamentable. De fet, a l'estudi el titlla de greu, no? Actualment aquest espai està tancat, l'espai de la graderia, i la seva reparació, que preveiem que es pugui fer el 2018, té un pressupost de 50.000 euros que farem l'any que ve. Una altra deficiència considerada aquesta com a lleu, no com a greu com a la graderia, són les deformitats del terreny, que ens assenyalava l'APA Poble Sec, i aquesta millora del terreny, tot i que no és molt notòria a simple vista, jugant-hi sí que es nota, es faria durant aquest període després de l'estiu fins al 2018, i això tenim pressupostats uns 6.000 euros. Això pel que fa a aquest camp de la Satalia, deixi'm precisar que es tracta de la graderia de gol de muntanya, sí, que fa 2 anys que no s'hi pot estar perquè està en un molt mal estat, i també es queixaven des de l'APA Poble Sec que hi ha arbres i branques perillosos que podrien caure al camp, com a aspecte també per intentar millorar. Llavors, parlant de la gespa, el que comentava ara, és a dir, que es començarà a treballar d'aquí poc fins a finals d'any per intentar arreglar aquesta gespa, perquè d'entrada de l'any 2018 ja estigui solucionat aquest tema. Sí, l'informe de l'IBE que li comentava recomana restituir la base i subbase de tota la gespa artificial i compactar-la per assolir el grau de compactació necessari, i perquè tot el camp sigui igual, no soc un tècnic sobre gespa, però perquè tot el camp sigui homogeni, i això és el que farem, i volem tenir llest durant aquesta temporada futbolística, vull dir 2017-2018, amb un cost de 6.000 euros. Per tant, la idea és que abans del juny de l'any que ve estigui arreglada la gespa del
al camp de la Satalia. Exacte, i el que comentava és veritat, dels arbres, les branques, etc. És un tema important, però és un tema menor, si em permet, a temes pressupostaris. Lo realment gros que farem l'any que ve, el 2018, és el tema de la graderia. Per tant, ja pot assegurar que l'any que ve es començarà a arreglar aquesta graderia de la Satalia. Tenen previst quan es pot acabar? No, perquè és el típic tema que quan ens hi posem veurem fins a quin punt la podem arreglar o potser l'hem de fer nova, depenent de l'estat que trobem un cop ens hi posem. Per tant, 2 millores més a l'agenda per la Poble Sec, en aquest cas el municipal de la Satalia. Seguim al Poble Sec, al pavelló, un possible pavelló del Poble Sec, perquè el 2015 es va inaugurar la reforma de la pista poliesportiva municipal de les Tres Xemeneies, encara amb l'antic govern municipal, però ja en aquell moment Josep Guzmán, president de la coordinadora d'entitats del Poble Sec, va reivindicar que malgrat aquestes millores en el sostre, en els serveis, en l'aforament i també en els vestidors, el Poble Sec cal i necessita un pavelló amb totes les seves dimensions. Què pot dir d'això? Que el senyor Guzmán, expresident de la coordinadora, té raó. El Poble Sec, com qualsevol barri, necessita un pavelló, i si en poguéssim fer dos, però les coses són com són, no com ens agradaria que fossin, i no tenim diners, ni el més important, ni espai per fer un altre pavelló al Poble Sec. Tant de bo poguéssim. Jo el que sí que voldria recordar, i no és feina nostra, perquè es va fer en el mandat passat amb el govern de Convergència i Unió, que es va cobrir el poliesportiu de les Tres Xemeneies, amb el qual ja hem guanyat un gran equipament que podríem dir que és un pavelló a la pràctica. També s'hi van fer obres internes amb vestuaris, etc. I ara amb el que estem en el Poble Sec és treballant en el pla d'equipaments del Poble Sec. Just aquesta setmana, crec que el dimarts, jo hi era, però no me'n recordo quin dia era, crec que no recordo si era dilluns o dimarts, es va fer una reunió sobre el pla d'equipaments del Poble Sec a l'Espai Bombers al carrer Lleida, i aquí aquest és el full de ruta que seguirem, parlant amb les entitats i el teixit associatiu del Poble Sec, posar-nos d'acord entre tots en les prioritats dels equipaments que necessita el barri. Per tant, del pavelló el govern ho sap, però no hi ha ni diners ni espai per construir-lo. Seria la conclusió, diguéssim, a Poble Sec. Hi ha altres prioritats al barri, no més demandades, però més prioritàries que un equipament esportiu, perquè hi ha entitats, per exemple, per nosaltres és molt més prioritària ara mateix la Casa de la Premsa, i més tenint en compte que existeix el poliesportiu de les Tres Xemeneies. Una altra cosa és si no tinguéssim les Tres Xemeneies. Almenys tenim un poliesportiu. I per acabar, Albert, no pot faltar la joia de la corona, Magòria, el tema que tots tenim en boca i que ja portem temps parlar-ne. No sé de què em parla. Doncs les últimes coses que sabem de Magòria és que l'any 2018 en principi està previst que es comencin a construir les obres per a construir espais provisionals a Magòria, i que al maig es va aprovar provisionalment la modificació del Pla General Metropolità que donava fins a 11.100 metres quadrats per equipaments esportius. Estem de moment en aquest punt. Sí, així és. El sector 3 de Magòria, que preveu el MPGM, que és la modificació del planejament general metropolità, que s'ha aprovat provisionalment, com vostè deia, recull 3 tipus d'equipament, els mateixos que es preveien en el planejament anterior: equipament dotacional, equipament assistencial i, evidentment, equipament esportiu. El full de ruta que hem traçat preveu que, tornant de les vacances, passat l'estiu, passades les festes de Sants, per entendre'ns, començar a treballar en la definició de les 3 tipologies d'equipaments. Pel que fa a l'equipament esportiu, que és el que més em pertoca a mi, el compromís que ja hem adquirit i que repeteixo aquí els micròfons de Sants 3 Ràdio, és seure amb la taula d'esports, el secretariat i les entitats de Sants i la Bordeta i treballar conjuntament, vull remarcar el conjuntament, en la definició d'aquests equipaments. Sabem que tenim 11.100 metres quadrats disponibles, entre tots hem de fer que Magòria sigui no només el gran equipament esportiu de Sants Montjuïc, sinó l'enveja de tots els barris de Barcelona. El resultat d'aquest treball, juntament amb la definició dels equipaments dotacionals i assistencials que es configurin, faran que l'Ajuntament encarregui la redacció del projecte i el pla especial que determinarà ja l'ordenació d'aquests equipaments. La previsió és que abans de finalitzar el mandat, és a dir, el mandat acaba el maig de 2019, abans de finalitzar el mandat tinguem un projecte executiu i si és possible, la nostra aspiració és que es puguin iniciar ja les obres d'algun equipament esportiu.
Hi haurà diners per fer això? Sí. Segur. Vull ser sincer, no sé d'on els traurem, però els traurem, perquè en aquesta ciutat les coses sempre han funcionat històricament, no ara, sinó durant els últims 30 anys, sempre han funcionat de la mateixa manera. Quan la institució, i en aquest cas és així, el districte, l'IBE, Sant Jaume, per entendre'ns, la Casa Gran, l'Ajuntament i les entitats van de la mà, sempre s'aconsegueixen èxits. I és el que s'està aconseguint a Magòria. Ara mateix el districte, l'Institut Barcelona Esports, la Casa Gran, alcaldia, cultura, tothom està d'acord i les entitats també. Ara ens hem de posar a treballar tots, a agafar el paper, començar a dibuixar i ser a la vegada, jo això el que sempre els dic als amics de la taula d'esports de Sants, no? Amb el Sunyer, amb el Garreta, sempre els dic, hem de ser realistes i ambiciosos a la vegada. Hem d'intentar fer el millor equipament possible a Magòria, però sense demanar una carta als Reis d'aquestes impossibles, perquè llavors l'únic que farem serà retardar-ho, allargar el temps i potser no aconseguir-ho. Però si ens posem d'acord entre tots, Magòria serà una realitat segur. Per tant, ja estem recuperant Magòria, teníem aquest hashtag en marxa de recuperem Magòria, ara estem ja recuperant Magòria. Perdona, jo sempre faig la broma del recuperant. No recuperem, sinó recuperant. Recuperant Magòria ja és un procés i una realitat. D'altra banda, Albert, deixem ja equipaments de banda, prova superada amb nota. No sé si l'agafarem una mica fora de joc, però el districte ha preparat alguna cosa per celebrar el 25è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona? El districte com a tal no, sinó que ens sumarem al que està preparant la ciutat en el seu global. L'Institut Barcelona Esports està preparant una gran festa per la ciutat. Crec que és de rebut. Els Jocs Olímpics no només van canviar urbanísticament aquesta ciutat, sinó que crec que ens van canviar la mentalitat a tots i a totes. Jo tenia 16 anys en els Jocs Olímpics, però jo crec que l'ambició col·lectiva aquesta de posar Barcelona al món i de creure'ns que són possibles de fer qualsevol cosa ve dels Jocs Olímpics i cal celebrar-ho com es mereix. I l'IBE i l'Ajuntament estan preparant una gran festa a Montjuïc i nosaltres ja no com a districte, dic com a ciutadans i com a veïns i veïnes de Sants Montjuïc ens hi sumarem segur. Uns Jocs Olímpics que van tenir una gran incidència en el districte de Sants Montjuïc. Abordem ja la part final, Albert, que sabem que també té pressa. Ràpidament, perquè com a conseller d'Esports és obligat parlar d'esports, del que és la seva especialitat. Vostè és seguidor d'esports, més enllà de la política, més enllà de Sants Montjuïc, és seguidor d'esports? Soc un seguidor, un pèl fanàtic del Barça. Soc un culer d'aquests que quan el Barça perd algú gros no sopa. Soc d'aquests i dels que plora quan guanyem la Champions i d'aquestes coses. I dels que plora no faré allò tant que diuen això no ho has de fer perquè no és políticament correcte. No, doncs escolti, jo soc conseller d'esports i em prenc molt en sèrio l'esport, però no deixa de ser esport. Jo al Madrid no vull que guanyin ni els entrenos, però perquè em fa gràcia aquests polítics que per cada bé diuen que volen que guanyin tots. No, doncs jo vull que guanyi el meu equip, que és el Barça. Quin és el record esportiu que guarda més estima? Home, són diversos, perquè el Barça ens ha fet somiar molt, no? Però un dels grans records vaig ser fa poc a la final de València de la Copa del Rei, que vam guanyar contra el Bilbao. Un altre gran record va ser al Camp Nou amb el famós penalti de Jukic, el qual vaig acabar abraçat a una dona que no coneixia de res. I crec que, no sé, i les lligues de Tenerife, no? Què dir de les lligues de Tenerife, gran record. I el record d'aquesta temporada és la remuntada contra el PSG a 6-1. On era Albert Dausedas el dia del 6-1? A casa cridant com un boig amb el veí de baix a veure qui cridava més, i vaig cridar tant que la meva filla es va despertar plorant. Imagineu si va cridar. Vostè va ser esportista o és esportista actualment? No, jo he fet esport de més jove, he jugat a futbol sala i a futbol 11, i ara mateix la veritat és que no faig massa esport. No sé, es considera un esport, però jugo a escacs, per exemple, sí. I el que sí que m'agrada molt quan tinc temps lliure, que no és gaire sovint, però sobretot, per exemple, a l'estiu, a les vacances, etc., és el trekking, caminar per la muntanya sí que m'agrada molt. Per tant, tenim un conseller d'esports que és fan de la muntanya i dels escacs, que també són un esport. Vam convidar aquí l'altre dia el director esportiu de l'Escacs Comtal, que també van ser campions de Lliga. Gran torneig d'escacs a Sants Montjuïc cada any, reconegut prestigi mundial. Ens arriba d'aquí 2 mesos, a finals d'agost. Comentava que era futbolista. Quina posició més que res? Per curiositat. Sí, jo quan jugava a futbol sala teníem un entrenador que sempre ens feia jugar amb el 4, no? 4 amunt, 4 avall, jo jugava darrere, i quan jugava a futbol 11 jugava de central dret.
Per tant, posició defensiva. Posició defensiva, com sóc un pèl corpulent, em feien servir per joc d'ombros, que diuen. Estil Migueli, una mica. Sí, una mica, sí. No era molt bo amb la pilota, però sí que sempre em deien que em posicionava bé, no sé, mai he sabut què volia dir, però que em posicionava bé i la veritat és que tallava algunes pilotes, sí. El seu primer equip és el Barça, el segon podríem dir que és el Sants. Bueno, aquí sí que vull ser políticament correcte i he de dir qualsevol equip del districte de Sants. Evidentment, aquesta temporada i la temporada passada, que també va ser molt màgica, la Unió Esportiva de Sants ha fet una gran temporada que ens ha fet somiar a tots i la veritat és que ens ho hem passat molt bé. I més enllà de l'anècdota i això, la veritat és que ha sigut impressionant. A mi el que més m'ha impressionat aquest any de la temporada del Sants, a part de la pròpia temporada del club, és la reacció del barri. Ha sigut impressionant veure com els veïns i veïnes del barri es volcaven amb el Sants, no? Veure l'energia ple, jo no ho he vist mai, l'energia al partit que vam jugar contra l'Andorra, em sembla que era, sí. El camp estava planíssim, jo no havia vist mai l'energia amb tanta gent, no? I amb autocars que vam posar des de la plaça de Sants, la veritat és que va ser molt maco. I ja en termes més futbolístics, com valora la temporada del Sants en termes... Doncs això, una gran temporada que ha fet... primer que el Sants, més enllà de que pugui pujar o no, que hagi lluitat o no per l'ascens, fa una gran tasca del que parlàvem abans del futbol base, de la cohesió dels barris, de l'educació en valors als nens més petits dels nostres barris, i després, si a sobre el primer equip fa una gran temporada com aquest any, doncs fantàstic, no? I a més, també vull remarcar una cosa, que no sé si n'heu fet ressò al districte esportiu, acabada la temporada, crec que el Sants ha pres una decisió amb un dels seus jugadors que no ho havia fet del tot bé, que no només demostra que és un gran club, sinó que és un club gran, perquè això ho fan els clubs grans, perquè el més important és l'educació en valors i dir clarament no a la violència, i això ho ha fet el Sants posant la guinda a una temporada fantàstica. Això es va saber fa pocs dies, no havíem tingut temps encara de tractar-ho aquí al programa. Es tracta, podem donar noms i cognoms del dia del partit d'anada, a l'energia entre el Reus B i el Sants, entre Sants i el Reus B de promoció, en què hi va haver aquells altarulls que vam explicar, en què Frank, que era futbolista del Sants, va donar un cop de puny a un membre de l'expedició del Reus B, llavors el club ha actuat i l'ha fet fora del club. De cara a la temporada que ve, Albert, el Sants què? El tindrem a dalt? Bueno, esperem, mira, l'any passat vam acabar igual que aquest any i dèiem, a veure, l'any que ve, doncs mira, una altra vegada, és allò, s'ha de ser optimista i diuen, a la tercera va la vençuda, no? Doncs la tercera, l'any que ve, pujarem a tercera. I si no, mira Girona, que han tingut 4 o 5 anys. Exacte. Però no cal esperar tant, a la tercera ja ens va bé. A veure si tenim sort i podem seguir pujant. Abans de marxar, Albert, et volíem proposar un repte, un joc. Tenim el vídeo del gol de Burrull el dia de l'Andorra. Ens agradaria veure si el poguessis cantar. És difícil saber els noms, és difícil interpretar qui són els jugadors. Jo et donaré 4 pistes, perquè jo una mica de la jugada sí que me'n recordo, i tenim aquí a l'estudi un portàtil amb les imatges del partit. La jugada comença al darrere, a veure que ho col·loquem bé cap aquí. La jugada comença al darrere, la controla la defensa, arriba a la punta esquerra Cribillers, que té dorsal 14, que busca el xut, la defensa la rebutja, Gaudioso la recull a la frontal i Gaudioso és qui la centra cap a Burrull, que és qui marca el gol. I això, recordo, era el minut 45 de la primera part, 0-0, i el Sants estava jugant contra l'Andorra a l'Energia. Tenim ja el monitor... Jo hi era sí, aquí. No, vam veure amb la regidora i amb el David Escudé, el comissionat d'esports, amb un selfie de suport. Comencem, si vols, estem al mig del camp, minut 45, i la controla Gaudioso al mig del camp. Doncs obre a la dreta, el Sants controla, fa tocs, la penja al costat esquerre. Aquest és Cribi. Pues Cribi retalla dintre de l'àrea, xuta, hi ha un refús, Gaudioso la centra, Burrull. I Burrull gol. Gol de Burrull, gol! Gol del Sants a l'anada de l'ascens contra l'Andorra, golàs de Burrull al camp de l'Energia i el públic esclata cridant Sants, Sants, Sants.
Aquest és el gol històric que va marcar Burrullera ja fa unes setmanes, narrat pel Consell d'Esports de Sants Montjuïc i l'Albert Dauseres. Albert, un plaer. Fitxareu, no? Tenim ja fitxadíssim per l'equip tècnic de acabar la temporada que ve i ja saps que sempre que vulguis pots col·laborar amb nosaltres. Albert Dauseres, conseller d'Esports de Sants Montjuïc, un plaer tenir-te aquí als estudis i poder compartir aquesta temporada esportiva amb la teva companyia. Seguim la temporada que ve amb més reptes, amb més equipaments, amb més temporada, amb més competicions i esperem que Sants Montjuïc continuï sent un districte d'esport. Segur que sí, i moltes gràcies i moltes felicitats a vosaltres que també formeu part del món esportiu de Sants Montjuïc. L'esport a Sants Montjuïc no s'entén sense els seus clubs, però tampoc sense el districte esportiu i Sants 3 Ràdio. Així que moltes gràcies i felicitats per la feina. Moltes gràcies. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.